Jo sóc una persona que li agrada molt la gent. Jo diria que una persona extrovertida, però també em considero introvertit. Després també m'agrada el meu espai, m'agrada estar a soles, o també m'agrada la conversa, de uno en uno. Sóc una persona que crec que té algo, no sé lo que és, que atrau a la gent. Dient, és que tiene ángel, o sigui, que me clave en un puesto i sóc ben admitit. Soc Paco Bernabé, nascut a Monòver l'any 48, així és que tinc 70 anys, uno damunt d'altre. Jo he anat passant pues, totes les etapes pròpies de la joventut. No? Jo pertenecia a una quadrilla que es deia Los Cuatro Gorilas. Jo què sé, és que estaven clavats en tots. Estaven en la banda de música, en el futbol, hasta que vaig acabar els 24 anys. Primer els fets i després la reflexió. Dins dels dubtes que també uno té, no és sols dir coses, no, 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 no. Escoltar és molt important. Quan tens un poc de temps, que mos falta a tots, que anem corrent, i mires a esa persona, l'escoltes, la tens, esa persona acaba descobrint algo que havia per ahí dins pegant voltes i no ho sabia. És que no hi ha silenci. Para, home, para, descansa una miqueta. Deixa el telèfon en la butxaca i a lo millor descobrim un món que està ahí i que te ompli. És que és veritat, te ompli. A pensar que la música estava sempre dins de mi, perquè tinc una facilitat, tinc molt oído, molt bon oído. Claro, els estudis no han acabat tot, vaig acabar el piano, però ha fet els meus pinitos, component i a voltes dirigint. I trobe en el món de la música i en l'art un món que està parlant-nos d'una realitat que està ahí. Per què no ens atrevim a seguir les nostres passions? Per què a mi m'ha agradat sempre l'aviació? No ho sé. Però va plegar un moment que jo tenia que saber-ho. Em vaig treure el carnet de piloto i vaig descobrir un món volant per allà dalt. Tu estàs loco? Pues sí, és precís estar un poc loco per descobrir coses que hi ha en la vida molt importants. Crec en Déu, però crec en un Déu concret, Jesucrist, ese que es pot tocar. I crec en el que ha dit. Quan sóc feliç, o quan m'espolsen bascollades. Perquè de tot es pot traure algo. Hasta la muerte aprendiendo. Si no cambiamos por teología, cambiaremos por biología. Si a tu no t'agrada ese camí, no vayas, però respete altres camins. A mi m'han fet per ser una persona lliure, però tinc que ser responsable dels meus actes.